Va ser per Nadal del 92, després de les Olimpiades. La meva germana treballava a l'Escola Projecte de Barcelona, que tenien nanos amb hemofília. La meva germana feia d'enfermera. I va resultar que un insumís, és a dir, un tipus que havia de fer unes prestacions militars o un servei substitutori aquí, se'n va anar a un camp de refugiats a l'ex-Iugoslàvia, a la península d'Ístria, i enviava cartes dels nens de l'escola de Belijosa a l'Escola Projecte de Barcelona, a l'Avinguda del Tibidabo. Els nanos de l'escola de Barcelona van decidir fer unes jornades de pau, perquè estava començant la guerra de l'ex-Iugoslàvia, i em van trucar el dia de Nadal i em van proposar d'anar a actuar en el camp de refugiats. Em van dir que em pagarien el viatge i no els hi vaig saber dir que no. I el dia 23 de febrer del 93 vaig marxar cap allà. Teníem els nostres dubtes de si allò funcionaria. Després vam fer una actuació com la faríem en un país estranger si ens haguessin contractat i vam veure que funcionava, que la gent tenia ganes de riure. Era a Croàcia, però hi havia bòsnies, hi havia serbis i hi havia croates, i aquell dia tots vam mirar l'espectacle. O sigui que quan es va haver acabat i vam poder pair, vam veure que havia servit per moltes coses. Ell va tornar corprès i ens va dir què us semblaria formar part d'un projecte que es diu Pallassos Sense Fronteres. Vam estar venent 500 samarretes a 1.000 pessetes. Vam dir, Tortell, tenim 500.000 pessetes, 2 furgonetes, 10 artistes, estem preparats per marxar d'expedició. I vàrem ser la tercera expedició històrica en marxar cap a treballar amb els nens refugiats a Croàcia de la Guerra dels Balcans. Je n'ai pas d'hymne guerrier, pas de patrie, pas de président. Je n'ai pas d'autre armée que celle de ceux qui veulent combattre pour l'amour en dépit des lois de l'argent. Je n'ai pas d'hommes à exploiter, pas de richesse à créer pour mon compte. Je n'ai pas de territoire à défendre contre ces pauvres gens qui viennent des 4 coins du monde. Et s'il nous fallait crever de faim ici tous ensemble, soyez les bienvenus. Plutôt mourir que de vivre dans l'abondance, couverts de vêtements quand tellement d'autres sont nus. Oh yo, oh yo yo yo. Citoyens du monde, partisans d'un monde sans frontières. Oh yo, oh yo yo yo. Citoyens du monde, partisans d'un monde sans frontières.